El passat dilluns, la gent del Rock and Trini es va reunir amb els tècnics del districte de Sant Andreu. Els del districte fa un mes que els han amenaçat en precintar l'espai si segueixen amb les activitats habituals. El Rock and Trini té molts anys d'història i és una entitat que funciona de forma assembleària i que gestiona l'espai que va ser cedit per l'Ajuntament 20 anys enrere. Emmarcada en l'onada de precintes que ha començat l'Ajuntament de Barcelona, el Rock and Trini és un més dels espais que, davant de les amenaces institucionals, ha decidit no quedar-se de braços creuats. Bueno, pues, avui hem tingut una reunió amb el regidor del districte de Sant Andreu, l'associació juvenil Rock and Trini, amb la intenció de que ens expliqués una mica quines eren les motivacions polítiques pel tancament del Rock and Trini i altres espais autogestionats i alliberats a la ciutat de Barcelona. I a l'hora que es feia aquesta reunió també s'ha fet una concentració a la mateixa plaça Orfila, on està la seu del districte de Sant Andreu, perquè el regidor veiés una mica si per sobre l'recolzament que té Rock and Trini a nivell social i polític. La veritat és que l'ha molestat bastant aquesta concentració, ens ho ha pogut transmetre a la reunió. I així com a reunió, en veritat, no hem tret res clar. Nosaltres anàvem amb la intenció que ens confirmessi que si seguíem endavant les activitats de Rock and Trini, que no ens enviessin a cap dispositiu policial, tant dels Mossos d'Esquadra ni de la Guàrdia Urbana, per impedir aquesta activitat. El regidor, que és el Raimon Blasi, que pertany a la part d'Unió, de Convergència i Unió, ens ha dit que això no podia fer ell, que parléssim amb els tècnics de l'Ajuntament, que li passéssim un calendari d'activitats i que aquests tècnics ens diríem quina activitat podríem fer o no. No? I això creiem que és una altra mida per tenir-nos més controlats, perquè és així, encara que ens deixin fer les activitats, ells ja saben quines activitats farem cada mes i bueno, això tampoc s'interessa molt a nosaltres. Més que res perquè no volem. Volem ser totalment autònoms i autogestionats, com hem sigut aquests 21 anys, i no volem que l'Ajuntament i el districte de Sant Andreu ho foti mà en aquest espai. Diables de Sant Andreu és una entitat d'aquí del poble, amb 32 anys d'història, i bé, ens trobem en el mateix cas que el Rock and Trini, una entitat amb 20 anys, també autogestionada, autoorganitzada, que mai ha tingut cap problema, i ara ve una nova directiu del districte, sembla ser, i ens han cessat el local amb activitats en concurrència pública. Llavors, bueno, ens trobem en el mateix cas que el Rock and Trini i res, lluitant legalment, lluitant pel nostre espai i per portar-lo de la forma que nosaltres volem i sense voler cap mena d'ingerència del districte. Llavors, bueno, doncs a partir d'aquí, al·legacions, suport popular, suport veïnal i a fer tot el possible per seguir fent les activitats que hem fet sempre. Matinals infantils, cabarets, no creiem que sigui cap delicte fer cultura popular pel poble i llavors nosaltres, igual que el Rock and Trini, des de la solidaritat, doncs, lluitarem per recuperar els nostres espais i que el districte no posi el seu peu.